Arriba una nova edició de la Fira de Sant Miquel a Santpedor. Els dies 23, 24 i 25 de setembre, els carrers de Santpedor s'ompliran de vida. Amb la 21a Fira de Productes Naturals i Ecològics, així com tallers relacionats amb aquesta temàtica pels carrers del casc antic de la vila. Músics al carrer, mostres, concursos, exposicions... Això i molt més, el 23, 24 i 25 de setembre, a la Fira de Sant Miquel de Santpedor. Podeu descarregar-vos el programa complet d'actes i les bases per participar al concurs de fotos i al concurs de músics al carrer a santpedor.cat.